Lideratge d'equips, resolució de conflictes, planificació, gestió, organització, dinamització i avaluació de projectes i recursos. Aquestes són algunes de les competències que adquiriràs en el curs per ser director d'activitats d'educació en el lleure infantil i juvenil. Un diploma oficial reconegut per la Generalitat de Catalunya. L'Escola de l'Esplai de la Pere Tarrés és la número 1 de Catalunya en el lleure educatiu. Té més de 50 anys d'experiència, ha format a més de 40.000 alumnes i té acords amb més de 300 empreses i entitats on podràs fer les pràctiques. Vaig decidir fer el curs de directors perquè crec que sóc capaç de gestionar un equip de monitors, però necessito més eines i en aquest curs de la Pere Tarrés puc aconseguir-les i arribar a ser una bona directora. El que més valoro del curs de directors és que la formació que n'obtens no ve només de l'equip docent, sinó de la convivència amb la resta d'alumnes del curs. I fer el curs de directors és una molt bona eina per aprendre totes aquelles habilitats, tots aquells recursos necessaris per gestionar un bon equip i fer-lo créixer i que sigui el millor equip possible. La Fundació Pere Tarrés t'ho posa fàcil. Fes-te director d'activitats de lleure infantil i juvenil. Forma't i transforma't.